Ben, mira, ja està. En el moment que ell surti, tu ja surts per tirar la mà. Sí? Vale? Farem provar la pilota. Una, rebem i ataquem. Sí? Jo me'n rebi aquí, rebo i ataco una. Sí? I a partir d'aquí, vaig a l'altre. Sí? Jo agafo, vaig seguir la fila i tots rotem així. Sí? Seguint la pilota. Ok? Sí? D'acord? Va, vinga. Va, si no, de la pilota. Va, vinga, treballada. Vinga, va, dona la pilota. ¿Qué le has pasado? No t'estima la punta. Vale, després de la finta tan meravellosa que vale? Profunditat de finta. Sí, vale? Vinga, ja. Vinga, dona la pilota. Vinga. Seguim la pilota. Seguim. Vale, i ataquem. Vinga, sabem de ataquem. Vinga, ja està. Ja pots sobre, ja pots sobre. Vai, stop.